Hola a tots, avui venim a parlar dels nous Alien Cams. Els nous Alien Cams són unes eines que ja són molt conegudes, que funcionen francament bé, però avui volia fer una comparativa, volia explicar d'on veníem a l'antic Alien, per dir-ho d'alguna manera, que ja era una eina excel·lent. Ja teníem un vídeo fet explicant una miqueta el que eren aquests empotradors, mecànics, però la idea és fer una comparativa i explicar dades que són més que notables i més que interessants. La primera cosa que heu de tindre en compte és que són friends que han reduït molt sensiblement el seu pes. Aproximadament, amb aquests dos números que tenim aquí, entre un i l'altre, l'antic i el nou, el pes pot variar entre un 25 i un 30%. Això ho he fet amb la bàscula. A mi m'agradaria que ens féssim una miqueta la idea del que pesa el Frien antic. En aquest cas són aproximadament 89 grams. I el Frien nou és un Frien que estem parlant de 67. Si això ho traspasseu a pes, a comparativa de pes, veureu que us surt una xifra d'entre un 25 i un 30% menys de pes. Més detalls, perquè hi ha moltes coses que el fan diferent i que els fan diferents. La primera cosa que observem és que el Frien antic tenia uns rematxes que sobresortien molt, això dificultava a vegades l'entrada en forats i han quedat absolutament integrats dins de la leva. Han mantingut el mateix tipus d'alumini de la leva, que és el que dona la diferència, que és el que marca la diferència d'un Frien com aquest, fa que mossegui, que quedi molt ben atrapat en tot tipus de roques. Més detalls, la part interior, aquesta mena de càpsula metàl·lica que tenim aquí, que quan l'obrim veurem que entra el filferro dintre, doncs continua sent soldada. Era un dels requeriments que eren importants, que el cable entrés aquí dins i que quedés soldat, però han fet una cosa molt i molt interessant. Han reduït molt sensiblement tot aquest caputxot en aquesta àrea. A més, si sou observadors, els cables, en aquest cas, és un cable transat, és un cable d'acer transat, i aquí el que tindríem és una mena de filferro que el rematxen a la part de dalt. La diferència és estratosfèrica. Més detalls. El Frien antic munta tant el tibador a la part de dalt com a la part d'on posaríem els nostres dits, és un tibador fet amb alumini. Francament, la part on van els nostres dits és molt poc ergonòmica i els han substituït per un caputxó, per una mena de tibador on van instal·lats aquests nous cables fet amb plàstic, amb un detall, porta una argolla metàl·lica interior perquè aquest plàstic no es gasti. I a més, el que ens trobem és que el tibador dels dits entren molt més fàcilment, ens serà molt més fàcil recollir-lo quan ens queda ben atrapat a dins d'una esquerda, de manera que podrem entrar als dits i poder-lo recuperar. Ja sabeu allò que passa, que poses un Frien i després no hi ha manera de treure'l. A més, ens trobem que han muntat, per donar-nos confort, un Apollo en el nostre dit gros perquè puguem recollir-ho. Detall que m'agrada? Doncs ja ho veieu, cinta llarga, d'acord? Tenim una cinta llarga que, un moment, que ens permetrà posar el nostre mosquetó amb l'opció curta o amb l'opció llarga. Això no ho portava el Frien antic, d'acord? Prous diferències, detalls importants. Un joc de Friens Alien antics estaven al voltant dels 450-480 grams, 6 números, i ara mateix estem parlant al voltant dels 300 grams, la mateixa quantitat de números, amb la qual hem baixat molt sensiblement el pes. Poca cosa més, aquí els teniu, ja els tenim aquí, i encantats, d'acord? Vinga, ens veiem i fins una altra.